Som 1 de desembre, és dissabte i estem al Teatre Bartrina de Reus veient la presentació del nou disc dels Whiskins que es diu Reus, París, Londres. Els teclats d'Àngel Santiago. Els amics de Quartet Versus, sisplau, donant molt Bueno, avui he portat amb un convidat, una persona que crec que, a part de força amic meu, ja crec... A part d'això, crec que ens ha ajudat moltíssim a aquesta darrera etapa de Whiskins i avui em ve molt de gust dir-ho, sent a casa. Una persona que ens ha aguantat els 3 darrers discos i ha donat forma amb tot això que estem fent. És el nostre amic i productor, Pere Rovirosa. La interpretació d'una de les cançons amb la guitarra del Pere Rovirosa, que ha sigut el productor d'aquest treball i ara mateix estem veient el seu directe. Que ens han ofert de presentació a Reus als Whiskins amb el seu nou treball, Reus, París, Londres, que esperem que sigui del vostre grat, com ha sigut a nosaltres.